Al voltant de 150 persones s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, responent així a la crida que s'havia fet per solidaritzar-se amb la menor presumptament violada per l'anomenada Manada de Manresa. Aquesta convocatòria que és en suport de les marxes i concentracions que s'han fet avui a tot el país en contra de les agressions sexuals i arrel del cas de la noia que va ser violada a Manresa, volem doncs, mostrar el nostre suport i sobretot recalcar la lluita contra les violències sexuals, contra els estereotips que també dins del sistema judicial fan que a vegades doncs, això no es jutgin de la manera com s'han de fer i sobretot que es posin en dubte la credibilitat de les víctimes i alhora també supervivents. La concentració ha començat amb 2 minuts de silenci. Els 2 minuts de silenci acabaven amb aplaudiments. Aplaudiments que volen visibilitzar el suport sense pal·liatius que des de la nostra població es vol fer arribar a la noia. Dia en què ha declarat a l'Audiència de Barcelona. Recordem que els fets van passar el 29 d'octubre del 2016 quan ella tenia 14 anys durant una festa en una fàbrica abandonada. Una concentració que s'ha mantingut en el temps que s'havia previst, uns 15 minuts, i que ni el xàfec que ha caigut ha pogut desfer. Concentracions a diferents hores s'han dut a terme a centenars d'ajuntaments del país.